Doncs eDiagnòstic és una eina que hem llançat des de 333 per facilitar, en teoria per orientar i per guiar els processos de diagnòstic en una granja de porcs de diferents edats. Per exemple, és molt habitual, sobretot en aquest canvi de temps, que hi ha oscil·lacions de temperatura, que tu vagis a la teva granja i trobis que els teus porcs estan tossint o tenen alguna mena de patologia determinada. Si ets un ramader o ets un veterinari, en aquella primera visita que tu fas a la granja, pots discernir, pots filtrar els diferents símptomes que tu veus en la teva granja i l'eina et va guiant sobre quina mena de possibilitats tens de malalties en aquell moment a la granja i quina mena de diagnòstic diferencial pots fer in situ a nivell de granja, només veient els símptomes i identificant el grup d'edat que està afectat. És un pas endavant en la indústria porcina, perquè suposa una primera, diguéssim, aproximació molt a nivell bàsic i a nivell ramader i a nivell veterinari, que li dona precisament al ramader una eina per conèixer en tot moment quin impacte pot estar tenint una patologia determinada en la seva granja. Llavors és una primera actuació que a nivell de granja es pot orientar d'una manera molt fàcil, tant a veterinaris com a ramaders, i que permet, doncs, prendre accions després a partir d'aquí molt importants.